Hola a tots. A través d'aquest vídeo veurem com enviar la sol·licitud per matricular alumnes a matèries a distància. En primer lloc, hem d'entrar al GSTIP i anar al menú Gestió de sol·licituds. Una vegada allà, creem una sol·licitud cercant l'alumne a través del camp DNI. Penseu que si l'alumne no està matriculat al vostre centre, no podreu fer la sol·licitud. Una vegada hem trobat l'alumne, el seleccionam i anem a la pestanya Opcions. Allà seleccionam l'opció Programa xarxa i la modalitat corresponent. Posteriorment, anem a la pestanya Dades del sol·licitant. Allà hem de seleccionar la data del tràmit i comprovar que el correu és el correcte. És molt important que el correu seleccionat sigui un correu que l'alumne consulta i, preferiblement, que no sigui un correu de centre. Una vegada fetes les comprovacions, desem els canvis. Així, es generarà una sol·licitud amb un codi, on introduirem les matèries i seleccionarem el centre on l'alumne farà l'examen. Com hem dit abans, una vegada creada la sol·licitud, hem de seleccionar les matèries de les quals sol·licita la matrícula i el centre col·laborador on farà l'examen. Per seleccionar el centre on farà l'examen, hem d'anar a la pestanya Baremació i activar l'edició. Per seleccionar les matèries, hem d'anar a la pestanya Mòduls, activar l'edició i seleccionar les matèries en les opcions corresponents. Una vegada fetes aquestes passes, aquesta informació arribarà a l'IEDIP, que transformarà les sol·licituds en matrícules una vegada fetes les comprovacions que tot és correcte. Si es detecta una incidència, l'IEDIP contactarà amb el centre. Si tot és correcte, al cap d'uns dies d'haver fet el tràmit, la matrícula de les matèries a distància es podrà verificar dins la pantalla corresponent de GSTIP.